Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana vos parlem des de diverses localitats dels Països Catalans. La primera d'elles des de Gavà. Gavà és una ciutat del sud del Baix Llobregat, situada a prop de Barcelona, entre el massís del Garraf i el delta del Llobregat. Així, hem vingut a fer també tallers de ràdio i de doblatge a l'Escola Salvador Lluch, un centre amb moltíssima activitat també de caràcter lúdic i de tallers i vídeos de tots els nivells educatius. Com podeu observar, no paren de fer activitats de tota mena. La segona població que visitem en aquesta setmana és la ciutat de València, el Cap i Casal. Així, estarem al Jesús Maria, on també farem tallers de ràdio i de doblatge per als nivells de l'ESO, l'educació secundària obligatòria. I finalment passarem a Puçol, al terme municipal de Puçol, una població, un municipi del País Valencià, a la comarca de l'Horta Nord. I així ho farem a l'American School of València, un col·legi privat i multilingüe, on també farem els tallers de ràdio i de doblatge en valencià. Índoles pel Valencià. I avui, 24 de gener, és el Dia del Punt Volat. El Dia del Punt Volat és una efemèride que se celebra justament avui, el dia 24 de gener, en commemoració de l'aprovació de les normes ortogràfiques de la llengua catalana l'any 1913, moment que es considera que va quedar fixada l'ela geminada per motius etimològics i de pronúncia. Amb la commemoració es convida tothom a difondre qüestions relacionades amb la grafia a través de les xarxes socials. I així vos aportem diversos webs. Per exemple, este d'ací, el dia del punt volat de wordpress.com, que justament ens proposa una sèrie d'activitats, recursos gràfics, hi ha un recull de premsa de les diverses celebracions realitzades fins ara. Entre altres coses, diu així, qui organitza això? Diu, ningú, tothom. Som una colla d'amics que ens ho passem bé organitzant activitats a internet. Si tens interès per les paraules, la llengua, i t'agrada jugar amb els mots, pots participar en el Dia del Punt Volat. I si no, també, tothom hi és benvingut. I entre altres coses, hem trobat este fantàstic tema musical interpretat pels Sulfitos i porta per títol Falera Geminada. L'hem trobat a YouTube i vos passem així també. Dins del web de Via Sona hem trobat també la lletra de Falera Geminada. És una cançó en la qual hi ha, entre altres coses, més d'una vintena de paraules amb ela geminada. Per tant, així les teniu, que rimen, les rimes que estan produïdes justament amb paraules amb ela geminada. És un divertiment que han fet esta gent dels Sulfitos. Vos passem els enllaços pertinents perquè pugueu gaudir-ne d'esta cançó. Finalment, també, dins de la Viquipèdia, està prevista una Viquimarató Punt Volat 2024. La Viquimarató Punt Volat és una activitat organitzada pel Dia del Punt Volat i per l'Amical Viquimèdia amb l'objectiu d'actualitzar, ampliar i crear articles sobre aquesta temàtica a la Viquipèdia. Està organitzada en forma de concurs en línia. Per tant, si voleu accedir-hi, també teniu així l'enllaç, vos passem l'enllaç perquè pugueu participar-hi en esta Viquimarató Punt Volat 2024. Índoles pel Valencià. Avui encara volem parlar-vos d'un documental que va emetre el diumenge a la nit TV3 sobre la situació del català a Europa. Es titula, dins de l'espai de 30 minuts, un espai fantàstic de reportatges i documentals excel·lents, El català a Europa, missió impossible, i és una immersió a les interioritats diplomàtiques i les negociacions polítiques per tal que el català esdevinga la 25a llengua a la Unió Europea. Molt ben plantejat. Per si volíeu més informació sobre quina és la situació del català a Europa, en termes generals, tenim també ací el web El català a la Unió Europea, dins de la plataforma de GenCat de la Generalitat de Catalunya, amb moltíssima informació al respecte, i també un article molt interessant de la Viquipèdia sobre les llengües de la Unió Europea, entre les quals, naturalment, el català està comparat amb la resta de llengües oficials
europees, oficials i no oficials, de la Unió Europea. Per tant, tota la informació que vulgueu al respecte, així la teniu. Índoles pel valencià. Bé, i volem acomiadar el programa d'avui amb un recordatori al nostre amic i company Juli Miramoya, que va morir el 13 de gener a la seva ciutat natal, Alcoi. Actor de teatre, cinema, televisió i doblatge, així en l'article de la Viquipèdia teniu tota la seva trajectòria, una trajectòria extraordinària en la qual va posar la veu a multitud de pel·lícules i sèries per a televisió i també va treballar per a TV3, Televisió Valenciana i Televisió Espanyola. Índoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.